El sector hoteler de la comarca tanca la campanya d'estiu amb una valoració positiva, amb una mitjana del 85% d'ocupació. Malgrat que les previsions no eren gaire optimistes, de fet, preveien un 60%, finalment han superat els mesos estivals amb bona nota. Bona nit, un perfil de turista que això sí ha fet estades curtes a la comarca d'una mitjana de 2 dies. Malgrat tot, els hotels han superat les expectatives que tenien i encara anarà uns mesos de més activitat amb la reactivació del teixit empresarial i els esdeveniments al circuit de Barcelona. Sí, molt contents de com ha anat a l'estiu i també s'ha pogut aplicar una pujada de tarifes, o millor els preus també. I bé, contents. Molt. Els veïns de Montmeló podran decidir el nom de la nova residència. Ho faran a través d'un procés participatiu que s'obrirà dilluns de la setmana vinent i que vol implicar la ciutadania per decidir el nom del nou equipament. Tots recordarem que aquesta residència, que ens ha costat molt, ens va agafar la pandèmia pel mig, ha estat fruit de l'esforç de moltíssima gent i que molta gent està esperant que es posi en marxa, doncs també el nom recollir aquesta voluntat del poble de tenir una nova residència. La il·lustradora martorellenca Júlia Quintana ha il·lustrat el seu quart llibre en menys de 2 anys. La setmana vinent arribarà a les llibreries Contes per estimar, que portarà el segell de Quintana les seves il·lustracions. Una nova publicació que ha suposat també un repte per la martorellenca. Va ser una proposta molt xula perquè es tractava d'això, d'il·lustrar 4 històries que són independents entre si, però el repte també aquesta vegada era doncs, que cada història estigués connectada les unes amb les altres a nivell d'estil i estètica, però que al mateix temps funcionessin de manera independent. I en esports, Albert, avui dia gran pel Mollet de futbol. Dia gran i no precisament per un partit de futbol clau, sinó perquè avui celebra el Mercat Vell un acte amb la presència d'actuals i antics jugadors, entrenadors i directius. Un Mercat Vell on hi ha la història viva del club molletà. Queden pocs minuts perquè comenci aquest acte que servirà com a trobada d'exjugadors i aficionats del Club Futbol Mollet Unió Esportiva. De mica en mica van arribant socis, exjugadors, exentrenadors i d'altres aficionats que formen part d'aquests 110 anys d'història del Club Futbol Mollet Unió Esportiva, un club que ha habilitat aquí al Mercat Vell diferents espais per recordar tota la seva història. Hola, què tal? Aquest dimecres hem tingut una miqueta de tot, però poca pluja en general, també ha baixat la temperatura, i aquesta línia de temps molt canviant i variable, traïdor, serà patrimoni del Baix Vallès també el dijous. Fins i tot els números de ruixat augmenten, especialment aquesta matinada. I durant el matí del dijous, en alguns moments, plourà el Baix Vallès. Durant aquest estiu, el perfil del turista que ha fet parada al Vallès Oriental ha estat de client que fa una estada curta de 2 dies aproximadament. Tot i que les previsions no eren molt optimistes a l'inici de la campanya estival, al final han pogut tancar els mesos d'estiu amb bona nota. El sector hoteler del Vallès Oriental fa balanç positiu de la campanya d'estiu. Després d'haver començat la temporada amb unes previsions baixes pel que fa a les reserves d'habitacions, han tancat amb una mitjana del 85% d'ocupació. Per tant, una xifra que supera les seves expectatives, que enguany se situaven al voltant del 60%. La visió que teníem a l'agost no era bona, no hi havia... Bueno, teníem la meitat dels hotels doncs, que no estaven plens. I amb el dia a dia, una setmana abans, així, doncs s'ha anat omplint, han entrat reserves. I bé, al final hem acabat superbé. Estic molt contents de com ha anat a l'estiu. I també s'ha pogut aplicar una pujada de tarifes, o millor els preus també. I bé, contents. Molt. A l'agost, la majoria d'hotels de la comarca tenen un perfil de client que fa una estada que s'allarga de mitjana uns 2 dies, exceptuant els balnearis, ja que són establiments de passada per viatgers que es troben en carretera i necessiten fer una aturada en el seu camí. A no ser que tinguis algú previst a fer, que vinguis a visitar familiars, que vinguis a algun casament i necessitis doncs, passar-hi 3 dies, alguna cosa en concret. Si no, doncs normalment les estades són d'un parell de dies, dia i mig, un parell de dies,
El que té piscina, doncs, aconsegueix que es quedin una mica més, perquè els nens, les famílies amb els nens els hi fa més gràcia. Tot i que les estades dels viatgers són curtes, al Vallès Oriental ajuden els hotels del territori en aquests mesos d'estiu, quan les reserves de clients d'empreses cauen en picat i no hi ha grans actes esportius. Els pròxims mesos es preveuen bons pel sector hoteler de la comarca, perquè el circuit ha tornat a engegar motors i el sector empresarial es reactiva. També els esdeveniments que fa Fira Barcelona de retruc afecten positivament els establiments vallesans. Per això esperen superar el 80% d'ocupació. Dilluns de la setmana que ve, Montmeló obrirà un procés participatiu per decidir el nom de la nova residència per la gent gran del poble. Mentre els treballs s'acaben d'enllestir, ara es vol implicar la ciutadania perquè decideixi el nom de l'equipament i podrà triar entre tres opcions: Montgran, Residència i Centre de Dia de Montmeló o Neus Català. Durant dues setmanes, des de dilluns 23 de setembre fins al diumenge 6 d'octubre, els veïns de Montmeló, més grans de 16 anys, podran votar per decidir el nom de la nova residència. Es podrà fer a través de la plataforma Participa 311. El vot es podrà emetre des de qualsevol dispositiu electrònic. A més, s'habilitarà un espai en el centre de Can Dotres per tal d'ajudar les persones que necessitin suport per votar. El servei estarà disponible els dies 23, 26 i 30 de setembre i el 3 d'octubre de 9 del matí a 3 de la tarda. Tots recordarem que aquesta residència, que ens ha costat molt, ens va agafar la pandèmia pel mig, ha estat fruit de l'esforç de moltíssima gent i que molta gent està esperant que es posi en marxa, doncs també el nom recollir aquesta voluntat del poble de tenir una nova residència. Ja fa temps que els treballs han acabat aquí a l'exterior de la residència i ara continuen a l'interior. L'activitat no s'atura amb la instal·lació del nou mobiliari, un mobiliari que es posa per eslots i que hauria d'estar enllestit de cara a finals d'octubre. Amb la mirada posada en aquesta data és quan s'espera que tot estigui enllestit i es pugui inaugurar la nova residència per a la gent gran del poble. Quan la gent el vegi, veurà que jo crec que és una residència que és molt i molt digna per un poble, per no sobre, però per un Montmeló. I que una mica fa la continuïtat del que hem intentat fer a Can Dotres durant 30 anys, que és tenir una residència de titularitat pública i de molta qualitat en l'atenció de les persones grans. El nou equipament oferirà 36 places de residència, 21 més de les actuals, i comptarà amb 45 places de centre de dia, fet que representarà un augment de 15 places respecte a les quals disposa ara. El Centre Juvenil Sputnik de Montornès ha acollit la presentació de la programació de la tardor de l'economia social i solidària que impulsa l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental. 6 municipis de la comarca, ja sigui amb ajuntaments o entitats socials, organitzen jornades i activitats del 26 de setembre al 9 de novembre. Mollet s'estrenarà aquesta tardor com un dels municipis del Vallès Oriental que formarà part de la tardor de l'economia social i solidària. Ho farà del 26 de setembre al 10 d'octubre amb les 27enes jornades Joan Folc del Casal Cultural. S'hi faran xerrades sobre gallecs i tindrà lloc també un debat sobre els estils d'agricultura que s'han dut a terme al llarg d'aquests anys. I aquí participaran, doncs, pagesos de la terra, hi haurà la Ivana Morera, que és presidenta de la Societat de Veïns de Gallecs, el Santi Oliver, que és un pagès de producció ecològica de mateix Gallecs, i vindrà Pep Bové, que és un pagès del Berguedà i col·laborador de l'Assemblea Pagesa i que té altres opinions. Llavors hi haurà bastanta confrontació. Jo penso que serà molt interessant perquè hi haurà debat aquí. Montornès, en canvi, ja està més que consolidat en aquesta programació. Enguany, la temàtica escollida per a les xerrades, exposicions i visites guiades que es faran del 7 al 9 de novembre serà la gestió de l'aigua. Estem en un context de sequera, que hem patit, doncs, certes restriccions, estem en un context, no, de dificultat, i creiem que és un tema d'actualitat no només per al factor sequera, sinó també perquè enguany fa 10 anys que l'Ajuntament de Montornès, doncs, està fent gestió directa de, bueno, consorciada amb el Congiac, però gestió pública del servei d'aigua. La iniciativa també inclou Cardedeu, Santa Maria i Sant Esteve de Palautordera i Granollers, que en aquesta ocasió, com a novetat, ha dividit la programació en dues jornades. El 28 de setembre farà la 7ª Fira de l'Economia Social i Solidària, mentre que el 26 d'octubre hi haurà el fòrum i espai de debat de l'Economia Social i Solidària a la comarca. El treball que estem fent amb l'Ateneu, doncs, és molt enriquidor, crec que anem fent passos endavant. I voluntat d'aquest treball és aquesta col·laboració que fem amb la fira que es farà a Granollers el 28 de setembre
a la plaça Perpinyà, en la qual l'Ajuntament ha passat de donar una col·laboració econòmica, que és la nostra participació, a poder ser coordinadors i hem participat en tot aquest treball, en el qual n'estem molt orgullosos. En la presentació d'aquesta agenda, que es pot consultar al web de l'Ateneu Cooperatiu, s'ha posat en valor el fet que l'economia social i solidària sigui cada cop més una realitat a la comarca. Que l'economia social i solidària és una realitat al Vallès Oriental, que ja està donant resposta a les necessitats de les persones i que permet, a més, l'articulació de tot un mercat social al voltant, que cada vegada està més consolidat i té més múscul. En total seran més de 40 dies amb xerrades, fires i activitats de divulgació d'aspectes relacionats amb la sostenibilitat o el consum responsable. La vinya de Martorell s'ha omplert de rialles i també de reptes amb l'espectacle Dos que improvisen, a càrrec de Judit Martín i Jordi Soriano. Els dos actors han portat sobre l'escenari situacions d'allò més absurdes que han hagut de respondre a les demandes del públic. Amb la vinya plena a vessar i amb només una urna plena de papers, els dos que improvisen s'han ficat a la butxaca a tot el públic només començar. Un espectacle sense guió i que han protagonitzat el públic de Martorelles amb allò que han escrit els papers. Judit Martín i Jordi Soriano s'han deixat endur per allò que porten gairebé 20 anys fent, la improvisació, i sempre amb un punt d'incertesa per allò que el públic ha escrit. La sensació aquesta de sortir amb el full en blanc, el pànic que podria tenir un autor quan escriu, és aquest formigueig de dir... Ai, el vertigen! Sí, una mica a veure què passa avui, perquè sempre hi ha moments de no saber cap on tirar i, bueno, això és el que té el subidon i els nervis de saber... Sí, però que alhora també és el que li agrada al públic. En general és bastant cabroncete. M'explico, a la gent li agrada veure't patir. A través de diferents llocs, Martín i Soriano han hagut de fer front a allò que ha escrit el públic i només començar s'han trobat amb la primera proposta. Farem històries diferents. Ara farem una primera història on en algun moment haurà de sortir això, eh? Salut, diners i amor. Salut, diners i amor, algun personatge tiene que decirlo. I així és com després d'uns minuts improvisant han introduït les paraules del paper. He fet el Kados en la Gapurni. En l'Everest. I el Pei de Mare. I el Xampollero. I el Matagall. Mare, quin és el secret de la teva fortalesa? Salut, diners i amor. Una posada en escena a l'escenari de la vinya que mai repetiran els dos actors. I és que són els propis espectadors els que escriuen el guió de la funció. La il·lustradora de Martorelles, Júlia Quintana, ha sumat un nou títol a la seva llista de publicacions. En menys de dos anys, la martorellenca ha donat vida als personatges de quatre llibres. El darrer, Contes per estimar, un encàrrec que va rebre just a l'inici dels mesos d'estiu i que arribarà a les llibreries dimecres de la setmana vinent. Amb alguns exemplars sobre la seva taula, la martorellenca Júlia Quintana recupera alguns esbossos de la seva última publicació. En pocs dies arribarà a les llibreries Contes per estimar, escrit per Júlia Prunés i il·lustrat per Júlia Quintana. Un conte format per quatre històries que parlen sobre com estimar-se a un mateix. En el cas de les il·lustracions, ha estat un repte analitzar tot el text per donar cabuda a tota la diversitat de personatges. Em vaig trobar còmode des de principi, sí que vaig haver de fer un esforç a l'hora de llegir i analitzar el text perquè apareixien molts personatges i llavors havia d'intentar que les composicions sempre apareixessin aquests personatges, no? Diguéssim, personalitzar cadascun d'alguna manera, que aquests fossin molt diferents entre si. A més del gran nombre de personatges, que són el reflex de l'estil tan característic de Quintana, la martorellenca ha volgut anar més enllà i volia aconseguir relacionar les quatre històries diferents entre elles. Sempre em van donar molta llibertat des de l'editorial i amb cada proposta que rebo jo com a il·lustradora miro d'incloure o no aquest petit segell de tall personal o proposar-me alguna cosa, i en aquest cas va ser aquest tema de les tonalitats. Cada conte aborda una gamma cromàtica concreta o unes tonalitats, i això és el que fa distintiu uns contes als altres. Un nou títol que s'assuma als altres tres que ja ha publicat. Una imatge, però, que canviarà abans que acabi l'any, quan sortirà a la llum un nou llibre que també ha il·lustrat Júlia Quintana.
En el marc de la Festa Major de Montornès, també hi ha una activitat per conèixer i descobrir sobre la història del poble a través d'una ruta guiada. Es tracta de la proposta Un tomb per la història de Montornès, un itinerari que permet conèixer l'evolució del Montornès medieval fins al dels estiuejants i l'expansió al voltant de la carretera. És la ruta guiada i teatralitzada per donar a conèixer alguns dels principals elements patrimonials del poble. Alguns, però, ja no existeixen. És el cas del Pont de la Mandra, per on passen les persones que han participat d'aquesta activitat i que actualment ja ha desaparegut. Un pont que es va construir per unir dos trams al carrer Major de Montornès. Aquest és un de la desena de punts d'interès que formen part de la ruta històrica Un tomb per la història de Montornès. La proposta mostra com va créixer Montornès des de finals del segle XIX i principis del XX, quan el municipi es converteix en un reclam d'estiueig i la importància que adquireix la carretera que passa pel poble. Passa de ser un poble fonamentalment rural i agrícola a també tenir una activitat turística. Tot això ve donat arrel de la construcció de la carretera. De la carretera que es construeix concretament en 1913 i aleshores fa d'efecte crida d'aquests estiuejants de grans ciutats com Barcelona o Terrassa, Sabadell, Mataró, que venen a passar caps de setmanes, a dies sencers i fins i tot estius. La ruta comença a l'església Sant Sadurní i transcorre per diferents carrers del poble des del nucli antic fins a la carretera, ara a l'avinguda 11 de setembre, oferint explicacions sobre l'evolució de Montornès. Una proposta amenitzada pel personatge de ficció Valentí Traveria, un estiuejant dels anys 50. I sóc un comerciant de perfums i de cosmètics. Jo sóc natural de Barcelona, però l'any 1947 vaig vindre aquí a estiuejar, com molts estiuejants que havien a l'època a Montornès. El recorregut mostra cases emblemàtiques del municipi, com aquesta construïda l'any 1898 i va ser la primera torre d'estiuets de Montornès. Durant molts anys hi va passar les temporades d'estiu la família del doctor Bonaventura Castellanos. Pels participants ha estat una oportunitat per conèixer amb més detall el patrimoni de Montornès. Siempre te sorprende porque evidentemente la historia hasta que no te la cuentan pues no sabes que cómo puede ser y realmente a mí me ha encantado. Llavors aprens i on va començar Montornès, a veure, que ho sabies, la part de l'església, com a tots els pobles, però bueno, per on es van ampliar i és una sortida que aprens coses que dius, vas a qualsevol puesto i fas les excursions per aprendre i al teu poble no, està molt bé. Soy de Montornès, però ha habido cosas que no lo sabía, la verdad, y son anécdotas muy graciosas y muy bonitas, que deberían de hacerlo más a menudo. L'activitat ha finalitzat a la casa d'estiuets Can Saurina, construïda als anys 20 i que està al costat de la carretera. L'Ajuntament la va comprar l'any 1944 i va ser la casa consistorial. Des de l'any 2016 és un centre cultural. I ara fem un apunt d'aquesta casa perquè avui és dimecres i, per tant, després de l'informatiu arriba el Fem la Petar, el podcast de Vallès Visió. El nostre company Adrià Rosell ja ho té tot a punt. Bon vespre, Adrià. Qui t'acompanyarà avui al plató? Bon vespre, Alba. Doncs avui per aquí tornarem a passar una altra vegada per Martorelles. Concretament vindrà el president del Club Futbol Martorelles. Estan davant d'una temporada especial, una temporada del centenari, i vindrà a presentar-nos totes les novetats de cara a aquesta nova temporada. Potser li farem fer alguna promesa en cas de que hi hagin èxits esportius. Tot això serà a partir de 9:15. Aquí el Fem la Petar amb Jonathan Almeda. Albert, avui el Mollet de Futbol celebra un dia gran. Un dia molt gran, un acte que reuneix entrenadors, jugadors i també directius, tant actuals com també del passat. Tots s'han retrobat al Mercat Vell de Mollet en un acte que està seguint el nostre company, el Pau Sepúlveda. Bona nit, Pau, quin ambient hi ha? Aquí hi ha tota la colla, els amateurs.
Bon vespre, Albert. Doncs fa pocs minuts que ha començat aquest acte de trobada d'exjugadors i també de persones vinculades al club de futbol Mollet Unió Esportiva. En aquests moments s'està projectant un vídeo de l'any 1957 a l'any 1980 amb diferents fotografies d'exjugadors, de plantilles i vídeos de l'antic camp de futbol. Tot un recull de fotografies que s'ha complementat amb una petita exposició amb samarretes, escuts i d'altres elements d'aquests 110 anys d'història del club futbol Mollet Unió Esportiva. El Mercat Vell està ple a vessar d'entrenadors, presidents i de totes persones vinculades al Club Futbol Mollet. Fins i tot hem pogut veure el periodista Xavi Torres, que també va vestir la samarreta blanc i vermella. Tota una festa del Club Futbol Mollet Unió Esportiva, que, com podeu veure, ha atret a tota persona que li agrada al Club Futbol Mollet. Bueno, l'acte, pues, que celebrem els 110 anys del club, i aquí tenim ja, passem de 200 persones que han acreditat que vindran, i esperem gaudir d'una gran festa aquí, posant aquests vídeos i posant fotografies. Farem pujar aquí diverses persones a l'escenari, com els expresidents, entrenadors, àrbits, i bueno, i acabarem fent uns sortejos que tenim, i esperem gaudir d'un acte que tothom s'ho passi bé. Una festa del Club Futbol Mollet que s'està celebrant, com dèiem, aquí al Mercat Vell de Mollet. Ara, d'aquí uns minuts, es farà una petita pausa per un aperitiu i després continuarà l'acte fins que arribarem al punt final amb una sèrie de sortejos que farà per part del Club Futbol Mollet Unió Esportiva. Moltes gràcies, Pau, per acostar-nos a aquesta última hora de l'acte que està celebrant el Club de Futbol Mollet Unió Esportiva. La trobada d'exmembres i membres actuals del club arriba la setmana en què el primer equip entrarà en competició oficial. Els de Juanjo Carricondo han posat el punt final a la pretemporada, que ha servit per intentar acoplar al màxim un equip que compta amb moltes cares noves i, a més, moltes d'elles no arriben encara als 25 anys. Els amistosos disputats en aquestes darreres setmanes han servit a l'equip per anar evolucionant i el tècnic, malgrat reconèixer que encara queda molta feina per fer, espera que aquest dissabte, en el debut al camp del Sant Joan de Montcada, es puguin començar a veure pinzellades del Mollet que vol. Queda molt per polir a nivell metodologia, a nivell sistema, però comencen a veure coses, no? Els jugadors ja comencen a saber el que volem. Sí que segurament no serà el Mollet que veurem a casa o qualsevol altre camp en les quals les mides del camp permeteixi, pues, jugar més per dintre, filtrar, buscar el tercer home, doncs segurament el dissabte serà molt més complicat fer això, no? Perquè les dimensions no t'ho permeteixen. No? Se lo he comentado a los compañeros, tenemos que ver un Mollet valiente, como hemos visto la mayoría de partidos de pretemporada, con ganas, ganando disputas, jugando cuando toca, saber leer el partido, básicamente. Hola, què tal? Estem arribant a la recta final, la línia de meta de l'estiu astronòmic. Aquest cap de setmana ja comença la tardor astronòmica. Però avui, vaja, hem tingut un tastet més de tardor, perquè ha baixat la temperatura, tampoc d'una forma exagerada, i a més, amb aquest tastet de ruixats i de tempestes, que no han estat generals, però que van remullant ara aquí i ara allà moltes comarques. I el dijous encara tindrem aquest temps variable, un temps equidistant, perquè no s'acabarà de mullar cap a la pluja general i abundant, ni tampoc voldrà decantar-se cap al sol radiant i la temperatura elevada. De fet, amb aquest temps molt canviant en funció de la comarca. Com ha passat aquest matí? Mireu, per exemple, aquestes cortines de precipitació amenaçadores, una quantitat d'aigua important, la que queia a les Terres de l'Ebre, una imatge que ens envia la Pili enmig d'aquests arrossars, i també ahir a la tarda, ruixats, que van ser molt locals, però molt intensos. I mireu, doncs, aquesta mena de bolet que es veia des de Sitges per part del Niel, amb aquesta pluja abundant caient sobre el mar, en aquest cas. És molt probable que aquesta nit i demà al matí ja no sigui sobre el mar, on plogui en el cas de Sitges i de moltes comarques, sinó serà sobre terra. Més o menys des de la Selva Marítima cap al sud, cap a les Terres de l'Ebre, el dijous al matí i aquesta matinada també tindrem xàfecs d'algunes tempestes locals. En funció de la població és impossible predir si en una vila plourà molt, a la del costat no, però igualment la probabilitat és alta d'aigua, de pluja destacable, doncs ja diem aquesta matinada i fins demà al matí en aquesta banda de la costa. També al prelitoral. Per tant, podríem dir que gairebé totes les comarques de Tarragona i moltes de Barcelona. Les clarianes més nombroses al matí del dijous
Les tindrem a les comarques de Girona i també a l'Alt Pirineu. I la temperatura no vol variar gaire, per tant, un ambient tardorenc. La tarda del dijous, aquesta temperatura pujarà un parell de graus i de cas. Arribarem, mireu, fins als 25 graus a Girona o a Figueres, també 24 a Lleida i en el cas de Barcelona, 23 graus, per exemple, a Tarragona. I la tarda tindrà els ruixats més destacables desplaçant-se cap a l'interior. S'obriran clarianes a la costa i els rams, i aquests ramassots i ruixats, com dèiem, cauran sobretot a les muntanyes del Prepirineu i a la Catalunya central. Però, com diu la definició de ruixat, vol dir estones d'aigua i, entremig, fins i tot clarianes. I pel que fa al cap de setmana, o com a mínim el divendres i el dissabte, més núvols que no pas sol i podríem dir que amb pluja. Pluja que, sobretot, a les comarques de Lleida i Tarragona, tant el divendres com el dissabte, seran més notòries. Que vagi bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. El sector hoteler de la comarca tanca la campanya d'estiu amb una valoració positiva, amb una mitjana del 85% d'ocupació, malgrat que les previsions no eren gaire optimistes. De fet, preveien un 60% d'ocupació. Finalment han superat els mesos estivals amb bona nota. Els veïns de Montmeló podran decidir el nom de la nova residència. Ho faran a través d'un procés participatiu que s'obrirà dilluns de la setmana vinent i que vol implicar la ciutadania per decidir el nom del nou equipament. I en esports, el Mollet celebra avui un acte al Mercat Vell amb la presència d'actuals i antics jugadors, entrenadors i directius. Un Mercat Vell on hi ha la història viva de l'entitat molletana. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora sempre. Moltes gràcies per la vostra confiança i molt bona nit.